La plaça Sant Joan ha fet un viatge en el temps fins a finals del segle XIX. Aleshores, Cardedeu era el poble on gran part de la burgesia barcelonina hi anava a estiuejar. Els aparadors dels comerços del centre de la vila i els mateixos botiguers s'han caracteritzat per recrear l'ambient propi de l'època del modernisme, un moviment que suposava un canvi d'etapa on van conviure noves propostes artístiques i maneres de fer amb les ja instaurades. El modernisme és una explosió de vida, és una explosió de color, de dinamisme, de motius. Com sabeu, va veure molt en la natura, en els motius florals. Les flors per mi són un gran tema. La fotografia fue muy importante en esa época porque era como algo nuevo la foto. Digamos, la foto es del 1839 más o menos, pero no era accesible al pueblo, solo algunas personas que tenían dinero. Entonces, con este tipo de cámaras que nosotras hacemos la foto, que es la cámara minutera, empieza a ser conocida para la gente y accesible. Cardedeu es va endinsar de plena al moviment modernista. Només cal que donem un cop d'ull a l'herència arquitectònica de la vila amb les obres de Manel Raspall. Un cop més, al centre de la vila s'ha omplert de música, dansa, interpretació i productes de l'època en una nova diada modernista amb artistes com la Marta Polo, que se sent molt propera al moviment català. Soc filla del modernisme, he crescut a Barcelona, vaig anar des dels 6 anys fins al 20, després he vingut aquí, i el modernisme té aquesta fantasia i aquesta diversitat tan tremenda que m'ho he mirat molt i he après molt. Artistes i comerciants han pogut compartir un espai obert a la participació i la interacció dels cardedeuencs.